Bé, jo una mica ara faré una exposició molt curteta sobre el moment actual de la transició, com creiem que s'enfocarien unes negociacions, com seria la readmissió de Catalunya a la comunitat internacional. Veuran com he escrit la paraula readmissió, això és d'un... el vaig treure, em va agradar molt aquesta manera d'escriure la paraula readmissió, que és d'un informe d'un membre del Consell d'Estat francès, precisament. Després ho veurem. Com es faria la readmissió? I veurem dos casos, la comunitat internacional, el cas de la Unió Europea i el cas de les Nacions Unides, i quines relacions tindríem, podem preveure que pot tenir amb Espanya. Normalment, els economistes estem acostumats a treballar amb xifres, amb fets, amb coses que han passat, i aquí estem fent una mica de futurologia, per tant, hem de veure una mica el que passa. Per tant, no deixa de ser una mica d'exercici que fem, no? Bé. Començarem una mica per veure quin és el moment de la transició en el que estem. Jo diria que hem de tenir en compte que hi ha dues expressions que s'han de tenir clares, que una cosa és la secessió i l'altra és la independència. I una mica, no és que hi hagi molta literatura en aquest tema, però qui ho ha treballat molt, els hi recomano, és l'Albert Pont, és el que ara és president del Cercle Català de Negocis, ha fet dos llibres, un és De l'Enda Est Hispània i l'altre és Addendum. Addendum analitza tot el que pot passar, els diferents escenaris que poden passar en aquests moments. I després també els donaria un altre document que penso que val la pena llegir, que són 18 informes que tenen unes 1.500 pàgines, però tenen un resum de 100 pàgines, que són els informes del Consell Assessor per la Transició Nacional. Són uns informes fets per experts molt bons, i que analitzen tots els pros i els contres i tot el que pot passar, tant com que el procés avanci, com que no avanci i s'encalli. I que inclús el president Mas vagi a la presó. I en aquests informes hi està tot previst. Doncs bé, de cap al llenguatge, dir que la secessió és aquell conjunt d'actes o actes de trencament graduals que s'han anat produint. Jo diria que per molta gent la secessió ja s'ha fet. La secessió, hi ha hagut un trencament mental de molta gent que ja, jo mateix, fa 3 anys, no era ni independentista i no sé si mai ho he sigut, no sé si ho soc en aquests moments, però estic coordinant la sectorial d'economistes per la independència, perquè hi ha molta gent que no només de la vessant més nacional, sinó que ha arribat a la conclusió de que en Espanya no es pot seguir, no dona solucions ni els propis espanyols a moltes coses i en canvi tenim una oportunitat al davant molt important. Doncs hi ha hagut una sèrie de gent que hem fet un trencament mental que d'alguna manera hem fet la secessió. Ara, però no som independents. No som independents. Serem independents el dia que tinguem plena sobirania, que tinguem estructures d'estat, que tinguem institucions pròpies. I per tant, és un moment en aquell que has fet la secessió però encara no ets independent, que estàs ple de contradiccions. Contradiccions mentals, però moltes de reals, perquè estàs en un estat que té tota la seva maquinària en ple funcionament i que evidentment no vol que el procés avanci. En aquesta situació de transició ens trobem i ens anem trobant en dues posicions. Una de les posicions és les posicions del repte que tenim els independentistes, que és demostrar que governem sense cap altre directriu. I això, esclar, és molt difícil de dir-ho avui, quan fa 4 dies que s'ha constituït el Parlament, quan encara no tenim govern, i jo diria que és el moment més difícil per fer la conferència que estic fent ara. D'aquí un mes potser ho tindríem més fàcil. I per un altre cantó, en una situació de transició com la que estem, quin és el repte permanent dels espanyolistes?
Es diu unionista, el llenguatge és una mica així, perquè unionistes vol dir que s'ha de voler unir algú, el que és clar és que són els espanyolistes, es volen mantenir dintre d'Espanya, lògicament. El repte seu serà el de mantenir la negació de la secessió fins a les últimes conseqüències. És a dir, mentre hi hagi banderes espanyoles en els edificis, pues el repte dels espanyolistes serà demostrar en tot moment que això segueix igual. Bé, ara estarem en uns moments incòmodes. Jo sempre faig servir un exemple, dic, nosaltres tindrem el nostre Checkpoint Charlie, perquè es van trobar tot un dia els alemanys de l'est i tots es van trobar al Checkpoint Charlie allà amb cerveses i allò va ser un dia. Bueno, va ser un dia. Però les esgarrinxades, la gent marxava per les alambrades d'Hongria i per allà on podien, es anaven esgarrinxant, això no va ser un dia, això va ser molts dies. Jo penso que nosaltres n'hem rebut moltes ja esgarrinxades i les que anirem rebent. Han fet cessar un fiscal general de Catalunya simplement perquè va dir que li semblava que no era anticonstitucional fer una consulta sobre poder decidir. Ens han suspès un jutge, ens han amenaçat ara la presidenta del Parlament i aquell nano que li van clavar quatre bufetades que era d'aquí que d'aquest a València per portar una estelada, no? que gairebé el maten. Des que fins ara n'hi hem tenit moltes. Ara estarem un temps en una situació incòmoda perquè ens mancarà una cosa fonamental, que és tenir estructures d'estat. Catalunya té moltes estructures d'estat, però no les té totes. Ens falten els determinants, la més determinant de totes és la clau de la caixa, i la segona és com poder pagar els pensionistes, aquestes són fonamentalment les dues. Les dues estructures d'estat més importants, però les altres són conseqüència d'aquestes. També hi ha una frenètica activitat diplomàtica, entre cometes, per totes aquestes oficines que té la Generalitat i tots aquests professionals que té la Generalitat, hi ha una frenètica, però de cara al reconeixement internacional. Però no tenim aquest reconeixement, perquè amb prou feines hem fet un acte que es va fer dilluns de la setmana passada, que era un acte que deia iniciem el procés per esdevenir un estat independent. Per tant, tot vàrem començar oficialment i, per tant, difícilment podem tenir un reconeixement internacional en aquests moments. En aquest període que es donarà, l'estat espanyol negarà sempre que Catalunya sigui un estat i seguirà fent les seves funcions d'estat i en cap moment reconeixerà Catalunya com a estat. Estarem en una situació de terra de ningú, és a dir, tenim de facto la secessió i per l'altra buscarem el reconeixement internacional. Aquesta situació no és nova, s'ha donat en països com Eslovènia, s'està donant en aquests moments a Ucraïna, on l'estat que vol seguir considerant-se estat, encara que hi ha hagut la secessió i encara que hi ha consciència de que hi ha un nou estat que està funcionant, es dona el cas que se segueixen pagant les pensions, se segueix pagant l'aportació a la Unió Europea, se segueixen pagant els subsidis als aturats, se segueixen pagant els funcionaris, és a dir, l'estat manté una situació que la setmana passada a Montoro el ministre d'Economia em sembla va fer una pífia per dir, bueno, doncs ara no ens farem les transferències. Si és que no ens les fas vol dir que ens està reconeixent com a estat. I aquesta setmana ja ha rectificat, no, sí que les farem, sí, hi ha d'haver-hi por per aquest tema. Bé, amb això tenim l'estat espanyol, tenim el que farà el govern català, esperem que es constitueixi aquest govern, i la comunitat internacional. La comunitat internacional, què li interessa?
comunitat internacional, creiem que l'interessa poc els interessos, si són més nobles, menys nobles, els interessos que tenen els catalans i els que tenen els espanyols. El que els interessa a nivell internacional, entenem que és la pau, la seguretat, l'estabilitat a Europa. Quina estabilitat? Doncs l'econòmica, la financera, la monetària. Preocupen més els interessos propis que realment els interessos del tema que està en debat. No? En tot això, en aquesta terra de ningú que hi haurà, s'hauran de... segur que ja hi són, però s'intentaran les negociacions. Quin serà el marc de les negociacions? Bé, jo he entès que les persones que estan fent el màster, suposo que això m'ho podríeu explicar millor vosaltres a mi, o els que esteu fent el màster d'aquests temes, però de totes maneres hi ha... és el dret internacional. El dret internacional existeix? Evidentment que existeix. El dret internacional s'ha compilat al voltant de convencions. Jo diria que en el cas de Catalunya cal tenir en compte la Convenció de Montevideo de 1933, cal tenir en compte les convencions de Viena del 78 i del 83. La de Montevideo és important perquè un estat pot ser estat encara que no et reconeguin. Si tu tens tres o quatre factors, tens una població, tens un territori, tens capacitat de tenir les estructures d'estat i tens capacitat de que et puguin reconèixer. No cal que t'hagin reconegut. Fonamentalment, aquestes són les característiques. Catalunya, a més d'això, té moltes més coses que compleix els requisits de Montevideo, perquè té un codi civil que té 1.000 anys, té unes constitucions que té 1.000 anys, que tenen que des de fa 1.000 anys té una llengua, té una cultura, és un poble. La paraula poble, inclús hi ha una sentència del Tribunal Constitucional espanyol, perquè la paraula Catalunya no surt a la Constitució espanyola, però sí que hi ha una sentència que diu Catalunya és un poble més antic que la Constitució, i després ho repen, com Espanya misma. Però, és a dir, té una de les característiques fonamentals per poder ser un estat. Quins són els requisits per a una negociació? Bé, i les altres, he parlat de Montevideo, la del 78 de la Convenció de Viena, és la de successió dels tractats. És a dir, es parla que quan hi ha una secessió d'estats, l'estat successor hereda, sempre i quan els vulgui heredar, els tractats que tenia l'estat predecessor. Això és la síntesi del 78. I el 83, que és la separació d'actius, passius i arxius, també és d'aplicació, perquè és clar, Espanya té una cosa que jo penso que és un dels punts forts que té la independència a nivell internacional. Té un deute immens. El deute d'Espanya és un bilió d'euros, i per tant fa que el tema de la separació de Catalunya se'l miri tots els creditors. Per tant, funcionarà segur la Convenció de Viena de 1983. Hi ha una cosa a comentar que no se'n parla gaire, però sí que n'ha parlat l'Albert Pont, que us comentava abans, i jo, doncs, em va fer molt reflexionar molt Albert Pont. Quan s'ha de negociar? Abans d'una declaració unilateral d'independència, que jo ja no diria unilateral, perquè totes han sigut unilaterals, però una declaració d'independència, o després? Bé, si es fa abans, que seria, vol dir que hi ha un pacte, que hi ha una negociació, que això ja diria que és el que desitja tothom. Té l'inconvenient que això es fa siguent encara Catalunya una comunitat autònoma que depèn de l'estat espanyol, i l'estat espanyol té les seves lleis i segurament imposarà el seu tempo, imposarà les seves condicions, i segurament sense arbitratge internacional, si es fa en el marc d'Espanya. Si s'ha fet una declaració d'independència,
hi ha més nervis, sobretot hi ha un deute important d'Espanya que algú ha de pagar, eh? Per tant, segur que ens sortiran mediadors, segur que ens sortiran mediadors. Quin avantatge tindria fer una negociació després d'una declaració d'independència? Bé, que es posa en marxa el dret internacional. I per mi és un gran avantatge. És a dir, hi ha negocis de tu a tu. Que en canvi, si estàs negociant amb Espanya avui, sempre et miren per sobre de l'espatlla i a més sempre tenen amenaces que fer-te, siguin les que siguin, econòmiques, militars, judicials, els tenen totes. Bé, un dels requisits que exigeix el dret internacional és que el procés sigui pacífic, democràtic, legal. Legal no vol dir legal dintre de l'Estat que un se secessiona, sinó dintre del marc legal internacional. Aquí hi ha un problema, que no és tal problema, però sí que sortirà sovint, és que no, però és que les convencions de Viena no han estat ratificades pels estats. I és veritat. O sigui, la convenció del 83, per exemple, hi ha molt pocs estats que l'hagin signada. Per exemple, per què no l'ha signat Argentina? No l'ha signat perquè té les Malvines. I resulta que la convenció de Viena és una compilació de dret internacional que recull tot allò que ha anat sortint en la jurisprudència internacional i recull totes aquelles negociacions, aquella manera de negociar que hi ha hagut quan hi ha hagut separacions d'estat. I això s'ha compilat en un document. I aquest document realment el fa servir el Tribunal Internacional, el fa servir quan van mal donades, eh? Quan ha d'intervenir, doncs ho agafa. Per què? Perquè té en un sol document tot el que ha sigut els costums de com s'han separat els estats i quines són les pràctiques que hi ha, que en el fons el dret internacional és diferent d'una llei emanada d'un parlament, sinó que és un dret que s'ha anat conformant a mesura que s'han anat separant els estats, en aquest cas. Per tant, les convencions aquestes són aplicables? Sí, són aplicables, encara que no hagin estat ratificades pels estats. Perquè en la pràctica, aviam, el que prima en dret internacional és la negociació. O sigui, el primer que s'ha de fer és negociar. Si no hi ha acord, llavors són d'aplicació pels tribunals, igual que s'apliquen aquestes convencions. Bé, requisits del dret internacional, que sigui pacífic, democràtic i legal, la població, el territori, que hi hagi un govern, que hi hagi capacitat d'entrar en relació amb els altres estats. Es pretén seguretat jurídica, es pretén que el fet que hi hagi una escissió d'uns estats no provoqui un deteriorament d'interessos internacionals, per tant es busca la seguretat jurídica, i per tant és molt possible que de seguida apareixin en una situació així, i més està en Catalunya on està dintre d'Espanya i dintre d'Europa, apareixin mediadors. Quin tipus de mediadors? No està escrit enlloc, però si veiem les experiències, podem dir que segur que apareixerà la Unió Europea, segur que apareixerà el Banc Central Europeu, segur que apareixerà el Club de París, que agrupa els creditors públics pel deute internacional que té Espanya, apareixerà el Club de Londres, que són els creditors privats del deute que té Espanya. Segur que apareixeran aquests, i a mi apareix l'ONU i n'apareixen més. Un altre requisit perquè hi puguin aparèixer els mediadors, encara que això sembli una contradicció, és que es vegi claríssim que hi ha una voluntat de constituir-se com a estat. Per tant, aquí cap país s'ha fet igual, primer hi ha hagut una consulta, després hi ha hagut una declaració unilateral d'independència, hi ha hagut llocs que ha sigut al revés, primer hi ha hagut una declaració, després hi ha hagut un referèndum. Això no està escrit en lloc com ha de ser, però també és un dels requisits, que aquesta voluntat democràtica s'hagi expressat bé. Quin seria, i ara comencem a entrar una mica en el tema, això és una mica la introducció,
quin seria el tempo de la negociació, i ens agafem, m'agafo una mica a la Convenció de Viena del 83, perquè d'alguna manera el que s'acaba al final parlant és de la separació d'actius i passius. I també si s'han de pagar lògicament els pensionistes i si s'han d'acabar de resoldre aquells judicis que estan començats, també necessitem un traspàs, com Déu mana, d'arxius. És actius, passius i arxius, és la Convenció del 83. Bé, el que surt és que directament, d'entrada, hi ha d'haver-hi una negociació. Jo penso que precisament la declaració de la setmana passada del Parlament català, a primer a qui s'adreça és a Espanya. Ei, volem iniciar el procés. Digueu-nos per quin article, per on vulgueu que comencem, però primer començo amb vosaltres. Es preveu que sigui una negociació, quan jo parli ara de dret internacional em refereixo a tot això que acabo d'explicar, dret internacional de 6 mesos de negociar. Si no us enteneu, s'obre la porta de les Nacions Unides. Es tracta d'anar amb mà, no per correu electrònic ni correu normal, es tracta d'anar amb mà i dir: nosaltres representem un estat, volem ser estat, i però té un problema aquesta via. Té un problema que per anar bé ho han de demanar les dues parts. I molt probablement Espanya no ho demanarà. Però d'entrada ho ha de fer. D'entrada ho ha de fer, i és un acord que moltes vegades és molt difícil. En el cas de Iugoslàvia això va durar 10 anys. Aquest procés va durar 10 anys, que en canvi està previst que duri 6 mesos. En cas de que en 6 mesos no hi hagi acord, llavors sí, s'obre la via judicial. S'obre la via judicial amb mediadors i en concret, si els mediadors no aconsegueixen tampoc que se'n parli adequadament, llavors ja passa al Tribunal Internacional de la Haia. Mentre no hi hagi acord, no hi ha acord en res. Per tant, l'estat predecessor té el deute, té les pensions, té l'obligació d'atendre les necessitats de la població del seu estat. Hi ha una reflexió que també fa Albert Bon en el seu llibre quan parla d'aquest tema, que és: i a quina velocitat s'ha d'intentar que es faci la negociació? Penso que tots els que tenim pressa, tenim pressa. Per tant, ens aniria bé fer-ho ràpid. Albert Pont diu: malament, perquè això ho farem com sempre a la catalana. Al final ens tocarà pagar a nosaltres. Diu: s'ha d'anar sense presses. Per què? Ells, o sigui, l'economia, esclar, hem de pensar que mentrestant veurem què passa, però s'ha fet la llei d'hisenda pròpia, que és fonamental. Per tant, en algun moment hem de veure, jo sempre que he parlat d'aquest tema no he vist mai gaire clar com ho tenen plantejat, però sí que he parlat amb l'assessor del president, en Joan Iglesias, que ha fet un llibre sobre la nova hisenda catalana, i ell diu: el dia que hàgim de cobrar impostos serem un estat. Mentre no siguem un estat, no els cobrarem. Per tant, cobrarem quan siguem estat. Hi haurà un punt que quan parlo amb qualsevol empresari diuen: no, David, però no em posareu a mi en aquell conflicte, jo vull pagar aquí, però no, ja m'ho resoldreu perquè no hagi de pagar la multa dels d'allà. Jo sí que us haig de dir que els juristes de l'Assemblea han fet, jo l'he vist, un disseny d'un mecanisme que si l'assumís la Generalitat podria alliberar de l'obligació de pagar a l'estat espanyol per un sistema d'avals, etc. Hi ha una manera, això ho tenen estudiat. Què es farà? Deixem que treballi el Parlament, que ells tenen molta feina, no? Però aquí la recomanació és sense presses, perquè realment els problemes de finançament, imagineu-vos que Catalunya deixi de fer una aportació un sol mes que l'IVA o l'IRPF, una economia tan endeutada com l'espanyola s'ha de plantejar ràpidament què és el que es pot fer.
Bé, entrem ja una mica en tema. Com faríem la readmissió de Catalunya a la comunitat internacional? Bé, ja, tal com he dit abans, hi ha una intensa activitat diplomàtica per aconseguir crear un ambient favorable i s'estan fent, tot a cop llegim que hi ha un Aldiana que no sé quin és el seu càrrec, però Secretari General de Relacions Exteriors. Secretari General de Relacions Exteriors, que ens el veiem al Parlament d'Estats Units, al Congrés d'Estats Units, tot a cop el veiem a Finlàndia, tot de cop diem, carai, el Parlament de Dinamarca ha aprovat una moció que porta el Consell Europeu perquè volen que es parli bé el tema de Catalunya. I resulta que no hi ha hagut cap vot en contra. Hi ha hagut algunes abstencions, però tots els vots han sigut a favor. Això hi ha una frenètica activitat diplomàtica. Hi ha un consorci, perquè és un consorci format per la Generalitat, per les Diputacions, per les cambres de comerç, hi ha també algunes entitats com la Caixa, etc., que han fet aquest consorci, que és el, es diu Diplocat, que és el consorci de diplomàcia, i treballen molt bé. I a més estan transmetent molt coneixement. Algunes de les diapositives que jo ara us passaré, que sí que us en passaré algunes, han sortit de conferències que ells han portat a eminències i han ajudat molt perquè ajuden a veure que les coses, si es fan ben fetes, no són tan complicades. Quin objectiu tindran aquestes negociacions? Pues que hi hagi el reconeixement de Catalunya, que hi hagi la transmissió dels tractats internacionals, per tant, que Catalunya segueixi complint les seves obligacions que ha d'assumir com a nou estat i que en aquests moments té Espanya, i el repartiment d'actius i passius fonamentalment. I ha de manifestar que vol tenir la voluntat de continuar els tractats que té Espanya. Mentrestant, Catalunya segueix formant part d'Espanya i, per tant, segueix dintre la Unió Europea. Mentre no és reconeguda, segueix dintre Espanya i, per tant, segueix dintre la Unió Europea. Quina legislació s'aplica? Doncs la legislació comunitària. I hi ha una cosa molt important, que és que no es pot interrompre la circulació de persones, mercaderies, capitals i serveis. Per tant, això de que vagareis per l'espacio i tal, si l'obligació és que no es pot interrompre mentre estàs a Espanya. I a Schengen. Schengen és qui regula la circulació de les persones fonamentalment, però també té els altres aspectes. No? Com accedim a Schengen? Bé, si se'ns reconeix, doncs per successió dels tractats, per la Convenció de Viena del 78. Hi ha una via molt senzilla, que no és, penso que no és excessivament complicada, perquè nosaltres formem ja avui part de l'espai econòmic europeu, estem dins. Qui té interès que l'espai econòmic europeu segueixi tal qual? Tothom. Els catalans? No, els catalans doncs podrien, o millor, decidir que no els hi ve de gust. Us imagineu que no poguessin passar els camions per l'Evolú o per Tús cap a Espanya, o que allà ara s'implantés demanar el passaport, o els tomàquets que venen de Múrcia, que allà en posta i tinguéssim uns Mossos d'Esquadra. Tenim aquesta diapositiva, sí que us la passaré, és del Yves Bonnet, que és del Consell d'Estat francès, diu, jo no puc imaginar, perquè el seu informe ho va fer quan es parlava d'Escòcia. Jo no em puc imaginar que els barcos francesos no puguin anar a pescar a Escòcia ni puguin anar a pescar al Cap de Creus. Vull dir, això no té cap sentit. Per tant, l'espai econòmic, ja, la Unió Europea, el primer que es crea és el mercat comú.
El mercat comú és el mercat comú, perquè què és el que interessa? Que les transaccions comercials puguin anar sense les barreres que hi havia abans, sense canvis monetaris. Bé, aquesta seria una de les vies senzilles que tindria Catalunya per estar en l'espai econòmic europeu, primer perquè hi és, però la segona manera d'entrar a l'espai econòmic europeu, si volguéssim fer un acte formal, seria trucant la porta de l'EFTA. L'EFTA són quatre països, Islàndia, Noruega, Suïssa i Liechtenstein, que estan associats a l'espai econòmic. Pel fet de ser de l'EFTA ja poden tenir tots els avantatges del mercat comú europeu. Em consta que aquest treball diplomàtic s'ha fet en aquests països i que ens veuen amb molt bons ulls. Inclús Suïssa s'ha ofert a fer de mitjancera amb Catalunya i Espanya. I després hi ha un altre punt que jo penso que a mi m'agrada, perquè ho vaig descobrir en una conferència d'una persona que us parlaré, que és el Caio Blanc, us en parlaré, i que és l'article 8 del Tractat de la Unió Europea. L'article 8 del Tractat de la Unió Europea és un article que concedeix drets i obligacions a aquells països veïns que compleixen la normativa de la Unió Europea. Aquells que tenen la seva normativa adaptada tenen els mateixos drets i obligacions que els europeus. Per tant, l'article 8 dona l'encaix, jo dic el 8, el 20 i el 48. Dona l'encaix a la galla. No, no hi ha encaix. Sí que hi és. És una voluntat política, però l'encaix hi és de forma clara. Bé, vull citar en Graham Avery. En Graham Avery és qui va fer l'informe a la Càmera dels Comuns sobre el procés de separació d'Escòcia. És un document que no és excessivament llarg, té unes 100 pàgines on ell analitzava tots els pros i tots els contres. Doncs bé, aquest home va venir a Barcelona i diu: home, si vostès fan una declaració unilateral d'independència, no es pensin que l'endemà vosaltres ja estaran a la Unió Europea. No es pensin que l'endemà estaran vostès a la Unió Europea. Diu: ah, però ningú els expulsarà. Ningú els expulsarà. Aquí, perquè ens entenguem, quan de vegades m'ho fan explicar amb un exemple molt senzill, això és com aquell que ha entrat en una comunitat de propietaris perquè acaba de comprar-se el pis, però té un contracte privat, encara no ha passat pel notari i va a la reunió. I allà hi ha un veí i diu: escolti, jo no sé si vostè és el propietari. Jo no sé si és el propietari. Vostè que té l'escriptura? No, la tinc a casa del notari encara. I el president diu: aviam, jo haig de tenir goteres a la teulada. Estem que no acabem de cobrir. Farem una derrama aquest mes. Vostè pagarà? Home, clar que pagaria. Doncs escolti, l'escriptoria ens la portarà. D'alguna manera, és la manera senzilla de reflexar el que diu el Graham Avery. I ho diu més autors que els hi he posat aquí amb aquestes diapositives. No? Més coses que deia el Graham Avery, això ja ho deia, això ho ha dit fa 4 dies, això ningú els expulsarà, però ell ja ho deia, diu que no es pot demanar a 5 milions d'escocesos que marxin per dir-los, sisplau, que tornin a entrar, perquè vostès ens interessen a Europa. Una altra opinió que els vull donar és Roland Bobel. Roland Bobel és un expert que, bueno, ell ha sigut molt clar, diu: la posició de Barroso, Prodi, Reding, Van Rompuy no té fonament d'acord amb els tractats europeus. Això que s'ha dit que Catalunya no estaria a la Unió Europea i que hauria de tornar a demanar l'admissió des de zero, aquest senyor va ser molt clar, també va dir que falta alguna cosa. El que s'hauria de fer és una normativa transitòria, s'ha de fer un dret transitori
perquè ciutadans i empreses doncs, puguin seguir a la Unió Europea i puguin mantenir els drets de la ciutadania. Drets de la ciutadania que no ens poden ser arrebatats, perquè els tenim reconeguts en el propi Tractat de la Unió Europea. En Roland Bovell, igual que el Kyle Arlan, són assessors del Parlament alemany i, per tant, són gent que està molt pròxim a la, bueno, a la Cancelleria alemana. En Kyle Arlan és qui diu que la via d'encaix el tenim, ho diu d'aquesta altra manera, diu, els països veïns poden tenir un tracte especial en l'aplicació de la normativa sense ser-ne membres. Això és aquest article. Poden gaudir dels drets i les obligacions sense ser-ne membres, sense ser-ne membres formalment. El Yves Guinan és de qui jo he agafat la readmissió amb aquesta en parèntesis, perquè em va agradar molt veure aquesta expressió, i després hi ha l'anècdota de que quan ara el ministre d'Exteriors, en Margallo, va fer un informe ara fa un parell de mesos, el dia que havia de fer el debat amb en Junqueras a TV8, amb el cartellista, amb el president d'Esquerra Republicana, va fer un informe que el van publicar. I em va fer gràcia perquè diu, la pretendida readmissió automàtica de Catalunya és una tonteria. Sí, però i ho van escriure igual. Vull dir que aquest no és un llenguatge que haguessin fet servir mai els ministeris exteriors, però vol dir que ja s'estan llegint els nostres papers. Bé, és una veu, és un informe molt extens que jo els recomano, de l'Yves Guinan, posant el seu nom i Catalunya es troba fàcilment a internet. Fa un estudi a l'Yves Guinan de que d'alguna manera ja és una crítica als estats westfalians perquè estan apareixent regions o estan apareixent altres entitats que cal considerar i que no només, i que això ell ho valora positivament per diferents motius. I ell és un dels que demana doncs, treballar pel dret transitori, per la readmissió automàtica de Catalunya. Una altra opinió que m'ha semblat important portar aquí és la de l'advocada Anna Stanik. Tinc entès que el seu pare és qui va negociar la separació d'Eslovènia, i és assessora de la Unió Europea en temes precisament de separacions d'estat. Ella va més enllà, d'on ha anat el Consell Assessor de la Transició Nacional. El Consell Assessor de la Transició Nacional considera que el cas de Catalunya és un cas de escissió d'estats. Ella va més enllà. Ella considera que tant que l'Espanya que quedi després de la secessió de Catalunya o de la independència de Catalunya ja no és l'Espanya que va entrar a la Unió Europea. I per tant s'ha de veure si compleix els requisits per estar a la Unió Europea. Aquesta no és la via que ha agafat el Consell Assessor de Transició Nacional. Ha ignorat aquesta opinió, però ja veurem el dia que es faci un dictamen sobre com ingressa a Catalunya, veurem si aquesta opinió està sobre la taula un moment o altre. Bé, hi ha altres autors que això ha sigut important també una mica durant aquesta última campanya abans del 28S, aquí n'hi ha un que és Eduard Sagarra, 27S, vull dir, quan s'ha fet ara les eleccions en forma la consulta en forma d'eleccions que s'ha fet ara el 27S. Bé, vull dir, aquí els hi poso una frase, però vull dir, ho han explicat extensament, ho tenen publicat, això ho tenen publicat en articles que es poden trobar també fàcilment, és a dir, faci el que faci l'estat espanyol, se'm sent, oi, que se'm sent, o no? Faci el que faci l'estat espanyol, la ciutadania no es pot treure a ningú. Hi ha hagut casos de... Bueno, a part de que, si no ho recordo malament, l'article 19 de la Carta dels Drets dels Ciutadans de la Unió Europea diu que estan prohibides les expulsions col·lectives, a part d'això, hi ha hagut
casos que ja és un motiu de judici, quan un estat treia la nacionalitat, hi ha hagut algun cas, hi ha hagut sentència, que bueno, vostè li pot treure la nacionalitat, però la ciutadania no, perquè aquest senyor és europeu. Si vostè té dubtes de si és la seva nacionalitat, això és un problema que vostè, però no hi ha cap dubte que aquest senyor és europeu. I el que és evident és que preval la ciutadania europea sobre la nacionalitat. Avui, la nacionalitat, evidentment, que té força, però no va gaire més enllà del que podria ser un codi postal. Això és una manera... És una manera... Sí, perquè l'article 20 del Tractat de la Unió Europea, el que avui posa èmfasi és en la ciutadania europea. I això, esclar, en el cas català, doncs, et fa treure qualsevol dubte. No? Una altra opinió, també, que és el Nicolas Lebrat, és de la Universitat de Ginebra, que hi ha diverses frases seves que m'agradaria llegir. Vull dir, no serà una sorpresa per la Unió Europea la independència de Catalunya. O sigui, no? Pensem que ara haurem de començar a parlar de tot. Hi ha molta gent estudiosa que ha preocupat, fins ara han parlat els polítics, però hi ha molts tècnics que el tema els preocupa. En cas de fractura, els drets de les persones es mantindran, passi el que passi. I la ciutadania és un dret adquirit. Els tribunals han dit que la ciutadania és independent dels estats i ningú la pot retirar. Evidentment, caldrà passar per una negociació i el nou estat serà acceptat. I segons la Convenció de Viena, l'estat successor tindrà els mateixos drets que el predecessor en els tractats. És a dir, tothom que és una mica entès en el tema del dret internacional ens va posant sobre la taula les convencions de Viena. Jean Bernard Auby va explicar moltes coses, però avui vaig recollir aquesta frase. Les idees que es defensen des de Madrid, dient que els catalans perdrien la ciutadania europea, em semblen immorals. Ara fa menys de 15 dies, la defensora del poble europeu ha rebutjat, i ho ha dit així, que una Catalunya independent quedi fora de la Unió Europea. Diu, fins ara, el que està clar és que els tractats no preveuen cap procediment davant d'una potencial secessió. Però tots els que han parlat en nom de la comissió, perquè abans del 27S doncs van començar a sortir novament veus, que si el Cameron, que si Merkel va fer també alguna declaració, diu, són, aquestes declaracions són opinió personal i no de posicionament oficial de la Comissió Europea. O sigui, arribat al cas, és un cas que s'ha d'estudiar. Bé, quasi per acabar aquesta part, dir que el procés de negociació per entrar a la Unió Europea porta la seva tramitació. Porta normalment una tramitació que normalment són com a mínim 2 o 3 anys. Un company de la sectorial va tenir la sort de poder parlar amb companys economistes que treballen quan un país nou s'ha d'integrar a la Unió Europea, què es fa amb els seus sistemes informàtics, els seus protocols, la seva legislació, totes les adaptacions que han de fer. Clar, això és una feinada, perquè no estan adaptats, ni tenen els sistemes informàtics. Què passa amb Catalunya? Els sistemes informàtics, els que vulguen, sigui de la policia, sigui del Banc Central Europeu, tots, sistemes de pagament, tots, estan adaptats perquè estem a Europa. Doncs aquest company que parlava amb un altre company que estava en aquestes comissions, ells no es manifesten mai públicament, però en una conversa privada, doncs, prenent un cafè, sí que ho diu, home, diu, la integració d'Europa, ai, de Catalunya a Europa, tècnicament, costaria que costa un sopar, perquè vosaltres ja hi sou. I ja tinc una altra anècdota, no? Perquè jo tingui molt bo amb el president del Banc de Sabadell, el Josep Oliu, però ens coneixem de gran joves, perquè som del mateix poble, canto amb una coral i vaig anar a cantar en una església que és de la seva propietat, és una església sacralitzada.
i vàrem estar enraonant. Dic, escolta, esteu fotent molt soroll amb tot això. Diu, tu saps què et representaria a la independència per Catalunya? Canvi de codi postal. I dic, i amb ell. Diu, sí. Diu, però jo seria els que el rebaria, perquè 27 de nosaltres potser també hauríem de canviar de vivenda. Ho vam dir, o millor, hauríem també de tenir la seu a Madrid. Va. És a dir, que des d'un punt de vista tècnic, qui té feina avui és el Parlament, és el govern i és el poble, perquè no podem perdre passada. Hem de mobilitzar perquè això no tingui enrere. Però per les empreses i pels ciutadans és un canvi de codi postal i poc més. Bé, és una manera d'explicar-ho, però que penso que és una manera molt sintètica d'entendre realment una mica, si tenim clar temes com la ciutadania, el que diuen els tècnics. Els tècnics, abans ho parlàvem, hi ha una incidència enorme d'Europa. O sigui, aquí de tant en tant ens en passegen alguns que diuen, fan alguna declaració d'aquelles, però hi ha molt silenci, això és bo. Perquè, com dèiem també fa una estona, si no els hi convingués, diuen, Mas, tu, asseure i a callar. I això no s'ha produït. No hi ha hagut ningú que hagi parlat de Catalunya amb aquest to. Bé, el tema de l'euro també és un tema que no utilitzarem l'euro. Bueno, ja, un país pot utilitzar la moneda que vol. Si vol, pot fer servir el dòlar. Hi ha algú en tot el món que tingui interès en que Catalunya no utilitzi l'euro? Aquesta pregunta jo l'he fet a un economista que diu que va per Premi Nobel. No surt el nom, és igual. I que vaig ser un poquet. Diu, ai, no m'havia fet mai aquesta pregunta. Diu, deixa'm pensar, a tota la sala plena. No sé veure ningú que li pugui interessar que Catalunya estigui fora de l'euro. Sortireu de l'euro, sortireu. Hi ha una empresa multinacional a Catalunya, 6.500 empreses multinacionals. Hi ha una d'elles que tingui la central a Alemanya o a França que quan vulgui fer una transacció estaria content de tenir que fer canvi de moneda, quan avui ja tot va per informàtica, amunt i avall, tota pastilla, i a ningú li interessa. Per tant, i els catalans, per descomptat que no, hi ha un partit, la CUP, que diu que vol sortir de l'euro. Bueno, doncs, de la mateixa manera que hi ha hagut dubtes, hi ha països com el Regne Unit que fa servir la lliure, si avui demà algú vol que fem servir el virulai o qualsevol moneda així més que ens la sentim nostra, doncs ja ho decidirà el Parlament, però en aquests moments estem amb l'euro. Aquesta polèmica, jo, hi ha una anècdota, em va semblar que jo era una mica com el del Watergate, perquè el dia 26S vaig passar-me més de 24 hores perseguint els periodistes de Bloomberg. Bloomberg crea el 80% de l'opinió econòmica mundial, o la canalitza, i tenia els periodistes de Bloomberg a Barcelona. I, escolta, jo tinc un informe de que Catalunya no sortirà de l'euro. Per què vosaltres no ho expliqueu bé? O perquè jo no tinc aquest informe. Dic, bueno, és un informe que jo no sé si qui l'ha fet perquè és un empleat del Banc Central Europeu, perquè li han encarregat al Banc Central Europeu, o li ha demanat la Generalitat que els faci aquest informe, però jo l'he vist. Dic, i això es resol amb un acord monetari, de 7 pàgines, com el que han signat Andorra, ciutat que estan penjats a la web del Banc Central Europeu, Andorra, Ciutat del Vaticà, Monte Carlo, San Marino, i no hi ha problema. Simplement, qui té interès? El Banc Central Europeu, després que s'ha gastat 4.000 milions a Frankfurt en fer aquell edifici, té interès en que Catalunya no utilitzi l'euro, això és de bojos, vull dir, i a més ho sabem, que cada vegada que han parlat ministres espanyols, o el president del Banc d'Espanya, el Corralito, estan que treuen foc per la boca. De tal manera que aquesta setmana passada, el dia 11, van venir a Madrid i, en concret, el vicepresident del Banc Central Europeu va dir que la independència de Catalunya no és un motiu d'inestabilitat econòmica ni financera.
que vagi molt de tanto amb el que diuen, perquè això no està inestabilitzant. Hi ha moltes coses que inestabilitzen l'economia que realment hi són, però no és la possible independència de Catalunya. O sigui, ens fa veure com ho veuen ells. Nosaltres ho sabíem, jo sabia per aquest informe, nosaltres ho hem fet en forma d'article. Aquest article és un article que rebaran amb aquest correu que els enviarem després de la conferència, i realment van fer rectificar amb una cosa, van aconseguir fer rectificar, els escriu les anècdotes perquè són interessants, jo almenys són aquests petits grans de sorra que estem posant els que estem treballant amb aquestes coses. Era un diumenge que un company em diu: escolta, David, demà el Linde, el governador del Banc d'Espanya, en dirà alguna de grossa. I ja dic, què pot parlar? L'euro, si estarem a dintre, si estarem a fora... Bé, vaig començar això, vaig fer unes quantes xuletes i que es van tenir a punt. A les 9 del matí fa una roda de premsa a Europa Press a Madrid, i Catalunya tindrà el corralito perquè és una estabilitat financera. Nosaltres diem, els bancs, perquè a la Caixa se n'aniran, al Banc Sabadell se n'aniran... Escolti, aquests bancs estan regulats ja pel Banc Central Europeu des de novembre de l'any passat. Tot el problema dels dipòsits, tot això, si compleixen o no compleixen tots els criteris d'estabilitat, tot això ja no ho regula el Banc d'Espanya, ho regula el Banc Central Europeu. Doncs ell va fer les declaracions, ens van treure un comunicat al migdia, i els dos dies el Linde deia: no és verdad que exista un documento que, com ha dicho l'Assemblea Nacional Catalana, no és verdad que exista este documento, i luego he dicho lo que he dicho. Bueno, que lo haguito mejor no habrá, perquè, o sigui, el van fer rectificar. El van fer rectificar, és una d'aquelles dues coses. Mira, no està malament que hi ha una sèrie de companys que estem treballant d'això, anem de tant en tant abocant una mica la informació que tenim, que dic que nosaltres estem acompanyant el poble de Catalunya amb els temes econòmics perquè pugui entendre el que està passant. Per tant, tema de l'euro no té cap sentit, no hi ha ningú que pugui tenir cap interès. I això és del dia 11, és el vicepresident que ha dit el que els acabo de comentar. Bé, com vaig, tens molt malament? Bueno, estem bé. Que porta? Portes 43 minuts. Posaré l'accelerador. Com entrem a les Nacions Unides? Bé, les Nacions Unides... Bé, hi ha molts organismes, hi ha quasi 200 organismes els quals hem de demanar, i ens interessa ser-hi, evidentment. Bé, el que és molt important és la Unió Europea, lògicament, i les Nacions Unides. I les Nacions Unides depenen moltíssims, des del Fons Monetari Internacional, l'Organització Mundial de la Salut, la FAO, l'OIT, etc. Es necessiten 128 vots de 193 estats. Però es pot fer ja una cosa. El primer dia es pot intentar entrar com a observador, el qual ja estàs allà, ja et veuen que ets allà, com ho és en aquests moments Palestina o com també ho és la Santa Seu. Ens votaran a favor? Tindrem 128 vots? No, això no ho sabem, evidentment. Però podem fer algunes hipòtesis. Barcelona avui té un centenar d'oficines consulars. Catalunya és massa important per no tenir relacions. S'han fet diferents estudis, jo vull fer alguns comentaris. Per exemple, el cas d'Islàndia. Islàndia sempre reconeix els països, va ràpid. Hi ha els nòrdics que no tenen res a perdre, no tenen res a perdre amb Espanya, des de Noruega, Finlàndia, els altres també d'Irlanda, altres que s'han separat de la Unió Soviètica, en principi no tenen res a perdre. Cal suposar que no hi haurien masses motius per no reconèixer Catalunya, sobretot si es fa aquesta feina que estàvem comentant. Això és una mica ciència-ficció, però és comentar aquesta ciència-ficció una mica en veu alta, no? Polònia sembla que té bastants interessos en estar present a la Unió Europea, en tenir més pes, i Espanya li fa una mica de nosa perquè
Espanya moltes vegades fa el de quart. Doncs ells tenen ganes de ser un... que els aniria bé pues, fer la competència a Polònia. Dinamarca, sembla que tenim molt bona relació, són els que han proposat en el Consell d'Europa pues, que es faci un estudi específic per Catalunya. Suïssa s'ha ofert a mediar. Israel no està massa clar, però les relacions amb Espanya són, no són pas massa boiantes, han sigut molt tardanes, no se'ls va reconèixer massa aviat. Jo no en sé res, només sé el que vaig llegir a l'ABC de Madrid, i l'ABC de Madrid va ressaltar que en Mas i en Mas Collell i alguns més es van passar una setmana a Israel fa ara un any i mig o així. I nota de l'ABC. La sionista Pilar Rahola ha presentado a Israel a sus amigos catalanes. O al revés, a los catalanes, sus amigos d'Israel. Bé, sembla ser que hi ha interessos creuats i, per tant, Israel té, bé, molt bona relació amb el tema de recerca, perquè Catalunya té un bon nivell de recerca i té molta relació amb Israel. I les relacions amb Israel, lògicament, jo recordo que això fa un any i pico, el president Mas va anar a Israel, després va anar a l'Índia, però es va posar molt èmfasi en aquest viatge que havia fet Israel. Israel no deixa de ser, tenir de la mà el lobby financer mundial amb les seves relacions amb els Estats Units. Bé, hi ha federacions de partits, que no vol dir res això, però bueno, el Fòrum de São Paulo, més aviat doncs, són partits d'esquerres fa 4 dies, va fer encara no 3 mesos, ha fet una declaració a favor del dret a decidir del poble de Catalunya. La Internacional Liberal dic ara sí, ara no ho sé, ara sí perquè fa uns mesos les bones relacions de Ramon Tremosa i l'Olgui Ren, que era el comissari d'Economia de la Internacional Liberal, doncs van fer una declaració de que estaven per la, no per la independència, per reconèixer el resultat del que decidís el poble de Catalunya. Aquesta internacional té 54 països. Té 54 països on té un president, des d'Indonèsia fins als que siguin. Per tant, pesen. Què ha passat? Pues que recentment aquesta internacional, pues, no sé si ha entrat Ciutadans, i per tant, jo per això dic, ara sí, ara no ho sé. Bé, perquè Catalunya pugui entrar de forma clara, es necessita també 9 vots dels 15 del Consell d'Estat, del Consell de Seguretat, perdoneu, i sembla que té molts punts Catalunya, perquè un dels requisits doncs, precisament és que Catalunya és un país amant de la pau i té moltes altres coses. Estats Units, Regne Unit, França i Federació Russa seguiríem una mica amb aquesta ficció que estic fent, no? Però als Estats Units els inputs no són negatius. Curiosament, en James Costos, que és l'ambaixador a Madrid d'Estats Units, quan en Malet, no sé si és el Malet, que és el president de la Càmera Americana o Espanyola, va dir que les empreses americanes marxarien totes de Catalunya, això ho va dir un mes d'octubre, al mes de novembre següent, en James Costos, ambaixador a Madrid, diu de les 500 empreses que jo conozco que estan en Catalunya, no he ido a ninguna decir que le preocupe la independencia, porque lo que hacen las empresas es adaptarse a las nuevas situaciones y esto es lo que harán las empresas. China está fent una inversió molt forta al port de Barcelona. Barcelona, el capital privat ha fet en els últims anys ha fet uns 4.000 milions d'inversions per adaptar i automatitzar el port. I un port que hi ha tot el tema del consorci Ferrmed, que està potenciant els corredors mediterranis,
i això doncs, en mans dels xinesos, van veure que s'estaven fent unes inversions molt fortes a Barcelona i els xinesos, una empresa que es diu Hutchison, que ha automatitzat tota la descarga, bona part de la descarga dels vaixells. Per tant, estan fent unes inversions molt fortes, eren uns 500 o 600 milions d'euros. Bé, no seguiré perquè he dit que posava l'accelerador i sembla que no ho estic fent. El Regne Unit té contenciosos històrics amb Espanya, per tant, fa que ho veiem bé. Alemanya se sent a dir que interessa que tenir una Suïssa del sud, és a dir, el que no agrada a molts països nòrdics és el paper que ha jugat, sobretot amb la gestió pública, Portugal, Espanya, Itàlia i Grècia, i que una Suïssa del sud seria molt interessant de tenir-la. I aquest és un paper que podria jugar l'Estat català. Aquesta música arriba. Bé, i passaré ràpidament quines seran les relacions amb Espanya. Hem de pensar que les coses canviaran molt poc amb Espanya. Pors de boicots i coses d'aquestes, n'hi ha moltes aquí. Hi ha un capítol que els recordo que després agafin. Hi ha un capítol dedicat al boicot. A Catalunya hi ha aproximadament 3 milions de persones nascudes en altres regions espanyoles, amb altres regions espanyoles o que són de primera generació de persones nascudes en altres regions espanyoles. Per tant, això vol dir que si fóssim un estat independent, aquests llaços no es trencarien. Hi ha gent que vol posar la llenya al foc perquè aquests llaços es digui que estan deteriorats, però difícilment això passaria. Les relacions comercials. Les relacions comercials, la ratlla groga és el que exportàvem a Espanya des de Catalunya, que era més de quasi un 63% aproximadament el 1995. Amb el temps hem anat exportant menys a Espanya i el 2013 és aproximadament un 42%. I el que exportàvem a la resta del món ha anat pujant. Aquí han passat diverses coses, però una de les coses que ha passat és, primer, que quan es parla del boicot ja fa molts anys que molts empresaris catalans han vist que si volien sobreviure havien d'espavilar-se. No només pel cas espanyol, sinó perquè quan l'economia s'ha globalitzat, abans les economies estaven molt centrades en un estat. L'estat marcava el mercat. Això ha desaparegut. Avui, amb la globalització, són regions. Nosaltres estem en una regió que podríem dir que va de València a Lyon i a Toulouse, que té moltes sinergies a dintre. Llavors, però el mercat... Això són sinergies de producció, però el mercat és global. Ara posaré un exemple una mica estrambòtic. Catalunya s'ha fet ara el Nautilus. És un submarí que, dels millors que hi ha, que hi caben 3 o 4 persones i serveix doncs, per investigacions o pel que sigui. Clar, no es pot fer un Nautilus pensant en el mercat espanyol. S'ha de fer pensant en el mercat mundial. I així és tantes coses. Doncs, l'empresariat s'ha anat espavilant. També ha passat una altra cosa, això més dels anys més de la crisi, que a Espanya ha baixat el consum. Doncs si els empresaris no s'espaviguen, quan baixa la demanda no vendràs. Per tant, hi ha un canvi en la manera d'enfocar les relacions comercials d'Espanya. I segueixen els vincles culturals, evidentment, perquè, entre altres coses, per la llengua, més del 50% de la població té el castellà com a llengua vehicular. Les noves relacions. Les noves relacions, quines relacions hi poden haver-hi amb Espanya? Bé, encara que existeixen estats, tots sabem que hi ha relacions de cooperació que no estan ja en el marc de la Unió Europea tan sols, sinó que es fan relacions
de països pròxims. Seria el cas del Benelux, del Consell Nòrdic, del Consell d'Estats del Mar Bàltic, del Consell Britànic Irlandès. És a dir, prevalen unes relacions de cooperació que ja són diferents de les dels mercats interiors. Amb Espanya cal preveure unes relacions, i aquí em cenyiré a algú que proposa i començaré a acabar aviat, ja estic acabant. L'informe del Consell Assessor per la Transició Nacional parla d'un possible Consell Ibèric per polítiques ambientals, energètiques, hidràuliques, seguretat, cooperació cultural, etc., entre Espanya, Portugal, Catalunya i Andorra. Això li dona la força que li donen els 57 milions d'habitants. Una altra possibilitat és un Consell Catalano-Espanyol, com pot ser el britànic-irlandès o el propi Benelux. N'hi ha un altre, que està lligat amb el que acabo de comentar fa un moment, que és el de cooperació regional de l'Arc Mediterrani, que està molt teoritzat per l'Institut Ignasi Vilallonga de València i per Ferrmed, que és qui ha posat l'interès a la Unió Europea sobre els corredors, el corredor mediterrani fonamentalment. A nivell cultural, la Fundació Ramon Llull, l'Entesa de la Llengua Catalana, on hi podria ser Andorra, Espanya, França, Itàlia i Catalunya, i també es parla de la incorporació de Catalunya a l'Organització Internacional de la Francofonia, perquè el 15% dels catalans parlen francès. Sobre l'escenari catastrofista que ens dona el Ministeri d'Exteriors, que diu que Catalunya s'enfonsaria, la veritat és que hi ha hagut una diversificació molt grossa de les exportacions. Hi ha estudis com el de Modest Guinjoan, que han fet estudis de que sí que afectaria el boicot d'alguna manera, però aquest boicot ja fa temps que ha començat. I s'ha començat a notar amb algunes empreses que han tingut algunes dificultats. Però que són boicots transitoris i que afecten a productes finals. I que moltes vegades hi ha el mateix boicot fa que el boicot s'acabi, perquè crea efectes secundaris. Per exemple, quan hi va haver el boicot del cava, els que van demanar que s'acabés el boicot del cava eren els empresaris del suro d'Extremadura. Van ser ells que van demanar que s'acabés. Resulta que la Nissan de Barcelona o la Martorell o la Seat de Martorell fan servir components que es fabriquen a la resta d'Espanya i a l'estranger. Per tant, suposem que en boicots d'aquests que tenen productes intermedis que es fabriquen en altres zones, se'n parla, però sembla que no és eficient, que els boicots no acaben de funcionar. Això estaria molt compensat de totes maneres, o sigui, el possible boicot amb la inversió, o sigui, quan Catalunya recuperi el dèficit fiscal, podrà fer moltes inversions que nosaltres hem estudiat, i un dels estudis és el que els enviarem ara per correu. Hem calculat, no així, sinó calculat sector per sector, el que representaria disposar d'aquests 16.000 milions, què representaria les inversions en infraestructures, què representaria recuperar les retallades que s'han fet en ensenyament, en sanitat i en benestar social. Això, en 5 anys, veiem que es crearien 475.000 llocs de treball. Llocs de treball que també serien de treballadors que cotitzarien a la Seguretat Social. I una vegada s'haguessin creat aquests 475.000 llocs de treball, es generarien unes cotitzacions d'uns 3.000 milions per pagar les pensions i per pagar la Seguretat Social. És a dir, que hi haurien... O sigui, que hi poden haver-hi algun efecte negatiu, però tot el que tindrem de positiu supera en molt llarg i quasi que ho deixo.
Tinc més coses, però és que si no, no els donaré la paraula i penso que val la pena que parlem una mica, si els sembla. Doncs pregunta que hi guanyarà Espanya. Bé. Què ens deixen? Bueno, Espanya no té credibilitat enlloc. No té credibilitat democràtica. No té credibilitat pressupostària. Ara, en plena campanya electoral, està dient que ha fet uns pressupostos i resulta que li han de dir d'Europa que no ha quadrat els pressupostos. No té credibilitat financera. Credibilitat financera, quan Espanya va demanar el rescat, no ho va voler fer, i per tant va demanar el rescat dels bancs, dient que farien els deures. Quins deures? Doncs que farien una pila de reformes. O quan va venir la Troika van dir heu d'augmentar impostos, heu de baixar serveis i heu de baixar deute. Han augmentat impostos, han baixat serveis, però no ha baixat el deute. El deute va pujant suaument, ara, aquest any, suaument, però segueix augmentant. No té cap mena de credibilitat a Espanya. El fet de que això ha de... O sigui, Espanya té uns deures a fer, amb Catalunya no els farà. Perquè amb Catalunya té la font de finançament més important que té, la té a Catalunya. I això fa que hi hagi molts vicis de l'administració que no s'afrontin. S'han fet reformes de seguretat social, s'han fet moltes reformes laborals, no s'ha fet reforma de l'administració pública espanyola, i la catalana tampoc. Però no s'ha fet. És a dir, i aquí hi ha una quantitat, cada vegada que veieu notícies d'Espanya i veieu allà una reunió, penseu, tots aquests estan cobrant. Perquè hi ha moltes reunions, una darrere l'altra, tots aquests estan cobrant. I tots els que estan treballant per aquests també estan cobrant en aquests moments. Hi ha una quantitat d'organismes que són realment, estan hipertrofiats, és impressionant. Catalunya estimularia, si funcionem, fem les coses ben fetes, un major desenvolupament democràtic, ja segur que hi haurà un efecte contagi, contribuirem a l'encaix d'Espanya a Europa, tindrà amb Catalunya un bon aliat i d'estabilitat. Creiem que això serà molt beneficiós també per a Europa, en el sentit de que Catalunya, per un cantó, té l'empenta que l'economia, si no se'ns ofega, pot tibar del carro de l'economia europea, però a més serem un exemple de democràcia. Les coses com les estem fent bé. Ells podran, tindran necessitat, no tenen necessitat de 17 parlaments, no tenen necessitat. El Café para Todos no va tenir sentit, va ser una la transició, va ser algú que es va haver de pagar, però que no, ningú va fer l'estudi del que costava tenir 17 parlaments, 17 governs, etc. Haurà de negociar el deute en bases realistes. Ara sempre s'excusa una mica amb el tema electoral català, però això se'ls acabarà. Després, els serveis que generarem aquí, sobretot les inversions, no seran incompatibles amb les necessitats d'Espanya. Precisament, si fem bé el corredor mediterrani arriba a Madrid, arriba a Múrcia. La Renault de Valladolid, la Citroën de Vigo, la Ford de Almussafes, la Opel de Saragossa, podran tindre una via molt ràpida d'exportar. Penseu que la SEAT, està exportant quasi tot amb camions. L'únic que fa servir en tren és des de Martorell fins al mar, però tot l'altre gairebé ho fa amb camions. Allò mateix està fent a Espanya. Això són uns costos impressionants. El fet de tenir un soci com Catalunya que està preocupat per coses que ells no han estat preocupats, entenem que els ajudarà. Entenem, aquí parlo de la Polònia del Sud, o sigui, parlem, els economistes, de que mentre que Catalunya es podrà dedicar segurament a ser motor en base
a la tecnologia, Espanya té un recorregut important de fer en indústria de béns d'aquí, on potser no es necessita tan alta qualificació del personal, que Catalunya té moltes universitats i centres de recerca, però podrà ser Espanya, té molta capacitat a Espanya. No ho hem de menysprear perquè és real, el que passa és que està molt mal administrada i tindrà l'oportunitat de ser la Pogania del Sud. I una altra cosa, jo penso que si es fan les coses ben fetes i es negocia, els catalans ens tocarà mantenir una certa quota de solidaritat durant uns pocs anys, però ho hem de mantenir. Perquè volem que les coses vagin bé i, per tant, de la mateixa manera que la Segona Guerra Mundial es va fer un pla Marshall, doncs nosaltres no podem retirar els 16.000 milions de cop, que suposo que tothom espera fer-ho, però penso que si un dia s'ha de negociar, ens hem de fer càrrec de la part del deute que ens toca i segurament pagarem algun preu de transició. Ja no passo cap més diapositiva perquè si no seguiríem.